ni de gala per a l'atletisme. Els aficionats a les carreres populars a la província tenien la seva cita divendres a la Pobla. El circuit Serra Ema tanca esta temporada amb esta festa per als guanyadors. Un xicotet concert i un sopar acollien a tots els representants de la cita. Després, moment per a l'entrega dels reconeixements. A l'escenari, Tomàs Ribas, de l'empresa organitzadora Nou Píndaro, i el regidor d'Esports, Sebastià Tamarit. Cridaven a l'escenari els principals promotors de la Challenge Serra Ema. Són tant col·laboradors com ajuntaments i clubs organitzadors. Entre els reconeguts, el Club de la Pobla, que per segona vegada consecutiva introduís el gran fons dins este circuit. La Challenger és una prova, un circuit que se feu l'any passat, crec que sigui el primer any, enguany ha sigut el segon any, l'hem ficat en la carrera del Fondo de la Pobla, perquè normalment s'acudís més gent, se crea un ambient millor pel poble. I era el moment per premiar els guanyadors. En esta edició han estat 8 corredors que han completat totes les proves. Entre ells, un corredor del Club de la Pobla, Juan José Morales. Me ha gustado mucho el circuito, me gusta el mundo de las carreras, disfruto mucho con los compañeros y con la gente que conoces, en fin, ganas de seguir en este ambiente y en esta dinámica. I de Burjassot, però correguent en camiseta de l'empresa Nou Píndaro de la Pobla, replegava el premi Tomàs Aparicio, que no falta a cap. Vas, acabes una, t'animes, acabes una altra, van els amics, veus conèixer pobles que no has anat mai i és bonic i disfrutes. És una manera de conèixer pobles i d'anar coneguent gent i passar-te bé i disfrutar i fer un poc d'esport. Els premis són els esportistes que complissin amb totes o la majoria de les carreres que formen el circuit. La Challenge Serra Ema vol precisament ser una prova que fomente la participació. Estamos todos un poquito cansados de ver que siempre que haces un circuito las copas se lo llevan los mismos. Pensamos que había que hacer un circuito en el que el corredor que llega el último en una carrera, simplemente por llegar 15 veces el último, en las 15 carreras del circuito, pueda ser el campeón del circuito. ¿Por qué no? Y es una fiesta del popular para el popular. La Pobla acull per ser una vegada esta entrega de premis. El regidor Sebastià Tamarit ha volgut destacar el suport del municipi a estos esportistes i també a este circuit que s'ha introduït a la localitat. El Gran Fondo perteneix al Challenger CRM i entonces, pues bueno, pues com estava dient Tomàs, pues és una referent ja a nivell de tota la província i bueno, la gent pues disfruta en lo que és el Gran Fondo i a més pues lo que parlem, no? Pues fent esport i correguem, que és lo que ells volen. Nosaltres per això estem, no? Pues per ajudar a esta gent, per ajudar als que com Tomàs pues van promocionant i van organitzant aquestes carreres i res més, sols seguir treballant per aquest esport tan bonic com és l'atletisme. Una nit de festa per a l'atletisme d'aquells que els agrada córrer i que veuen així recompensada la seva constància.